Benvinguts al Ciutat a Fons. Avui farem un breu recorregut per la vida del Joaquim Illa, un home que segurament molts ubicareu en el celler del Cava del carrer Galileu. Benvingut, senyor Illa. Moltes gràcies per haver-me convidat. Bon dia. Bon dia. Segurament molts de vosaltres us sentireu ràpidament identificats amb la trajectòria del Joaquim, perquè a mesura que anem descobrint aspectes de la seva vida, ho veureu. Nascut el mes de febrer de l'any 1934 a Sant Joan de les Abadesses, a l'edat de 6 anys va venir a Terrassa amb la seva àvia, ja que els seus pares ja havien vingut a la nostra ciutat buscant feina en aquella època i ja s'hi havien traslladat. Quin és el primer record que tens d'aquell moment, d'aquella època, de quan eres petit? Perquè només tenies 2 anys i ja va esclatar la Guerra Civil. Sí, efectivament. Bueno, a mi em van quedar sempre gravat els bombardejos de Sant Joan que ens venien a tirar bombes. I estàvem al col·le, estàvem al col·legi, tenen uns nens, i aquell estruendo i aquell foc allà a la muntanya, doncs verdaderament em va impressionar. Em va quedar gravat, amb una paraula. Vivies a Sant Joan de les Abadesses. Sí, amb la iaia. Com era la teva vida allà? Ah, magnífica, fantàstica. Feia el que volia. Molt maca. La veritat que tinc uns records preciosos, perquè vull dir, a l'estiu el riu, a l'hivern la neu, vull dir, fantàstic. Si no fos per la gana que passava, perquè passava amb gana, la veritat és aquesta. No hi havia res, senzillament, però molt bé. Però després ja als 6 anys, o sigui, vas haver de venir cap a Terrassa, reunir-te amb els teus pares, vas venir amb la teva àvia, i què em vas pensar quan vas arribar a Terrassa? Clar, el paisatge era molt diferent. Sí, va ser un xoc, em va costar bastant d'entrar-hi, d'assimilar-ho i d'entendre-ho. O sigui, no em venia de gust, no em venia gens de gust. El que passa és que vam tenir la sort que em van posar en un col·legi, vaig fer diferents col·legis, però al final em vam trobar un que anava molt bé, que era Cultura Pràctica, on hi havia el senyor Carles Puig, i la veritat és que era un mestre, vull dir, doncs, en totes les lletres i en majúscula, vull dir, un mestre excepcional. A més, hi havíeu just al davant, no?, de Cultura Pràctica. I què diries, quins valors diries que vas aprendre en aquells temps i que encara ara et serveixen? És que el senyor Carles era molt complet, inclús, vull dir, doncs, es havia avançat el temps amb el tema de la política, perquè en el fons ens preparava com a ciutadans, no com a nens que anàvem a aprendre alguna lliçó, sinó com a ciutadans. Me'n recordo que hi havia, en aquell moment hi havia una assignatura que em deien alguna cosa així com espíritu nacional o alguna cosa així. Hi havia un senyor que es deia Fonte, un senyor que es deia Fonte, falangista, i ens venia a fer unes classes, unes xerrades, i el senyor Carles, quan acabava, sempre ens deia gràcies, m'heu fet quedar molt bé. Perquè en el fons tots escoltàvem, però vull dir, no estàvem massa per la labor. La veritat és que tant ens fotia el que ens explicava ell com el que ens havíem trobat avui. Però molt bé, molt bé. O sigui, què creus que et va transmetre el senyor Carles concretament i que t'ha quedat avui dia? El ser lliure, la llibertat. Aquesta llibertat de triar les coses que verdaderament són les que creus i les que verdaderament, vull dir, doncs, lluites o la llibertat, senzillament la llibertat. Aquest punt de ser lliure i de dir, doncs, això em sembla bé, això no em sembla bé, tiro per aquí, tiro per allà, faig el que crec que haig de fer. Està molt bé, no?, aquest tipus de valors ja en els nens petits. De seguida va passar aquest temps per això de l'escola, perquè als 13 anys ja feies d'aprenent amb un drapaire i teixidor. Explica'ns què vol, en aquells temps, què volia dir ser drapaire? Feien drap. Era la persona que feia drap. El que passa és que hi havia la connotació de que podria ser un drapaire, doncs, que anava amb el sac, com aquella cançó del d'això, com se diu? Del Serrat, potser? Sí, del Serrat, que canta el drapaire, i no és el drapaire aquest. El que passa és que en deien drapaires perquè feien drap. Drap de llana, principalment drap de llana. Llavors, a 13 anys vaig començar a aprendre, i fixa't bé com són les coses. El meu pare havia de pagar diners en el Morros perquè em volgués ensenyar. Cosa diferent, que ha canviat molt ara, no? Perquè aquell home, esclar, ells estaven allà per guanyar-se la vida, i aleshores jo li era un estorb, perquè havia de parar i ensenyar-me les coses i havia d'explicar i tal, no? Clar, et feia de mestre i et feia fer pràctiques, no? Exacte. Per introduir-te ja en tot el món. Llavors hi vas estar molt temps, pràcticament tota la teva vida, no, vull dir, en el sector tèxtil. És a dir, vas anar passant per diferents empreses tèxtils. Com vas viure aquell temps? Principalment aquestes ganes d'aprendre i de saber una mica, vull dir, doncs, conèixer en profunditat, vull dir, doncs, el que era tot el món del tèxtil, derivat sempre, doncs, al teixit, vull dir. Perquè una cosa que hauries de saber, que és ben curiosa, és que el meu avi,
El meu besavi era teixidor a Olot. Era teixidor. El meu avi era paleta, però el meu pare era filador i la meva mare treballava a Caltapioles i també era filadora. Per tant, vull dir, venia doncs, una mica ja de família, no? Això, el textil. I clar, Terrassa vull dir, era perfecta, clar. Perquè aleshores en aquell moment hi havia doncs, una necessitat de treballar, una necessitat de crear, vull dir, impressionant, no? Cosa que avui dia doncs, no hi és, perquè pel motiu que sigui, que si vols en parlarem, però vull dir que... Això és també fins als 50 anys, però què passa? Quan tu fas 50 anys, tota la vida dedicada al tèxtil, no només tu, sinó tota la teva família, com explicaves, i ve la crisi del tèxtil. Sí, exacte. Què fas en aquell moment? Bueno, doncs em donen uns diners, em donen uns calerons, perquè me'ls havia guanyat doncs, de molts anys d'estar a Calgurí no Vallès, fent de teòric, això va ser el final. Però la realitat és que aleshores, quan a 50 anys et planteges tornar a començar, és una mica dur. No una mica, no, és molt dur. O sigui, jo comprenc avui la gent que es queda sense feina, que ho té doncs, verdaderament fotut, perquè és clar, què fas, no? A 50 anys la gent no et vol, la gent doncs, més aviat et refusa. Llavors et sents poc valorat, o infravalorat, o gens valorat, digue-ho com vulguis, no? I trencar aquest ambient que se't va fent a tu mateix és molt difícil. Jo vaig estar durant un any, baixant de casa, que vivia a la Rambla, i baixava a casa i m'assentava en un banc que hi ha davant de la... Ara ja no hi és, però hi havia un banc davant de la Rambla, i obria l'avantguàrdia i buscava. Però ho feia amb calma, sabia que no hi havia, no em havia d'estressar. Senzillament el que havia de fer era esperar el moment. Hi ha un moment en el que apareix el que tu busques, però has de tenir constància, has de ser una mica... Sí. Amb tu mateix has de buscar i has de dir, bueno, és una introspecció, per què serveixo, què faig? Clar. No? I amb l'experiència d'ara, si et trobessis en aquella mateixa situació, què faries ara? El mateix. El mateix, eh? El mateix. El que no es pot fer mai, entenc jo, perquè és un error, que llavors el que fas és enfonsar-te més, no? O sigui, per exemple, el que vaig fer jo, que és un error molt humà, és el de repetir en el mateix, en el textil, pensant-me que allò havia de ser, doncs, encara... Jo encara era capaç, diguéssim... No te l'acabaves de creure, aquella crisi, potser, no? Deies, bueno, però això no pot ser, ha de tirar endavant perquè és el que hem fet sempre, exacte, no? I aleshores, el que faltava en aquell moment, doncs, potser era que jo m'hi posés de valent i que fes les coses jo, així com fins ara estava acostumat a ser un engranatge de l'equip, important, una roda important, però en el fons una roda, no tampoc era jo. Clar. Per mi sol no feia res. Però el fet, diguéssim, de no creure-t'ho, no? I dir, no és possible, jo encara sóc capaç de fer això. I no, efectivament, vull dir, és... Molt bé. I en quin moment gires i dones la volta i dius, bé, canviem. Si tota la vida hem fet tèxtil, anem cap al sector serveis i anem a provar-ho. Què és el que et fa decidir començar en el sector serveis? Això que et dic, aquest any de sabàtic, que em vaig prendre, que aleshores doncs, arriba un punt en el que... Jo ho tenia guardat, per això. Jo sabia que el textil, si no me'n sortia, havia d'iniciar alguna altra cosa. No? I llavors, el professor Anguren, que el teníem a l'escola de disseny, que em va anar molt bé, per cert, ja ens explicava que el destí d'Espanya i dels catalans i de tot, nosaltres, eren els serveis. Esclar, imagina tu que estàs en ple, diguéssim, efervescència, que et diguin que llavors doncs, has d'acabar els serveis, no t'ho creies. Jo, senzillament, vaig dir que bueno, aquest senyor està una mica... Clar, perquè la indústria era el que movia exacte, el nostre món. I allò et semblava que havia de ser, doncs, in eternum, res, no? Vull dir, aleshores, vaig pensar, home, doncs, això dels serveis, doncs, tampoc ha estat tan malament, perquè, en definitiva, però sí que vaig fer una cosa que és el que m'agradava fer. A mi sempre el món del vi, i d'això sempre m'ha agradat, no? I la festa, i sobretot el tracte amb la gent, m'agrada molt el tracte amb la gent, parlar amb la gent, enraonar, explicar, que m'expliquin, explicar jo, escoltar, i això em anava com en ell el dit, no? O sigui, t'he dit abans al començar que hi havia un refrà rus que penso que es pot aplicar molt bé, principalment amb els que busquen feina, que és el de que si tu fas alguna cosa que verdaderament t'agrada, et fa ric. Però ric no vol dir ric en diners, sinó que també vol dir ric en experiència o ric en felicitat, perquè en el fons el que busques és ser feliç, és ser tranquil. És una riquesa personal. Exacte, és viure la vida i ja està, no, tampoc has d'anar pensant
tenir sacs de diners, ni molt menys. Senzillament és ser ric. El celler del Cava ja farà 25 anys, o més de 25 anys, de fet, i bé, ens plantegem ara com va ser els inicis. Bé, com que no tenia gens clar el que era el fons de comerç i sapiguer doncs, exactament què havia de comprar, què la gent voldria, què no voldria, doncs aleshores em vaig fiar d'uns socis, vaig entrar com a soci. I aleshores vaig trobar uns socis, que els vaig trobar a La Vanguardia, per això la llegia cada dia, i aquests senyors m'oferien una tenda, però una tenda on jo vivia, no? Terrassa. Ells en tenien set, em sembla que l'Hospitalet, Gavà, Tortosa, i la de Terrassa representa que era una tenda més. No? El que tenia de bo aquesta, diguem-ne, aquesta societat és que eres propi, diguem-ne, treballador de tu mateix, no? Però al propi temps et permetia posar doncs, el nas amb les altres tendes. Això era molt important. No? Aleshores el matrimoni és un matrimoni molt intel·ligent amb l'aspecte de fer anar els diners i saber-los fer créixer, molt d'allò, molt llestos. Però tenien un problema, que els agradava el tapete verd. I això confonien el calaix amb el benefici. Esclar, això ara va ser un desastre, un drama. Tant és així que això era Cabiol, i a Cabiol hi vàrem estar un any i pico, a Bonta avui dia és el celler del Cava, o sigui, aquelles hores la tenda era llogada, l'havien llogat amb els de l'Anònima, i d'alguna manera aquí estic ja quan vaig aconseguir, diguéssim, separar-me dels socis, pagant la part que valia en aquell moment, i aleshores ja estaven preparats, la família, per tirar endavant el negoci de celler del Cava. I de Cabiol es va passar a dir el celler del Cava. I vam esborrar les lletres, encara estan allà, si es miren encara hi són, i aleshores vàrem començar a treballar, però tota la família, cuidado, allà hi havia doncs, l'Àlex, que l'Àlex li vaig dir, home, dic, ja que s'ha acabat lo del textil a la família, almenys que n'hi hagi un de la família que tingui doncs, un bon títol i que tingui un reconeixement, no? Em va fer cabal i se'n va anar a estudiar en una universitat, que es diu Espiells, i allà va treure el títol doncs, d'enòleg. O sigui, l'Àlex té el títol d'enòleg, que n'hi ha molt pocs que tinguin tenda, que tinguin el títol d'enòleg. O sigui, ell pràcticament no ha fet mai vi, en canvi és un triador extraordinari de vins. O sigui, sap exactament com estan fets, qui els fa, on els fa, el cep, ho sap tot. Dels vins ho sap tot. Ara està entrant en una nova etapa, que és la dels licors. Però el vi pràcticament no té secrets per ell. Però sempre ha estat a la tenda. I aleshores jo no el vaig planyar mai. Vull dir, jo treballava a casa, treballàvem tots a casa, el meu pare, la meva mare, la meva dona, els meus fills, treballàvem tots i tots intentàvem doncs, que el celler funcionés. No? Els principis van ser duríssims, perquè els errors vull dir, eren continus. No? Compràvem una cosa i no la veníem, llavors doncs, l'havien de mal vendre, però vàrem insistir, potser perquè tampoc tenien gaires coses més per fer, m'entens què vull dir? O sigui, clar, que això també és un mica la necessitat de que allò ha de funcionar, perquè si no funciona, doncs malament rai. Vaig intentar una altra vegada anar entrenant el textil i va ser un fracàs, no? I allà vaig perdre molts calés. Sempre penso que quan penso en el celler del Cava, tu ets una persona molt innovadora, és una persona que pensa en estratègies. Això és el que t'ha anat funcionant, diguéssim, durant aquest temps. Què diries, quin és l'èxit, diguéssim, d'aquests tants anys d'estar al davant d'un negoci i que funcioni? Una, la bàsica, per mi va ser que vam fer un viatge als Estats Units, perquè havia viatjat quan treballava al textil, havia viatjat bastant per Europa i pel món, i allà em donava compte que les bodegues, en diuen liquor stores, són grandioses. No és com aquí la bodega, diguéssim, d'un casal amb les botes en un costat i no el granel. No, nosaltres vàrem copiar l'esperit, diguéssim, dels liquor stores americans, que si et fixes per algunes pel·lícules, a vegades es veu, acostumen a ser espais molt amples. I llavors això és el que vàrem traduir en el celler del Cava. Aquesta va ser la meva aportació a Cabiol. Jo els vaig dir, no, jo vull un espai gran, molt gran. On es pugui passejar, no? Sí, on es pugui veure, exacte, el producte. I la gent es puguin trobar a dintre, i se saludin, i enraonin, o sigui, com una tenda, diguéssim, ja gran, com el que és avui dia, doncs, que ja estem tan acostumats, no? Llavors, això crec que va ser un dels encerts
que varen tenir, no? Al principi ens sobrava espai, t'has de ser franc, No podíem omplir-lo, al principi teníem... I ara us en deu faltar. Ara ens en falta. Sí, hi ha molts cellers a Catalunya. Com creus que com definiries el moment en el que ens trobem? Perquè, clar, molts d'ells ja estan tenint molta projecció internacional. Creus que és un bon moment, malgrat tot? Bueno, la pregunta que em fas és cellers com el nostre o cellers que facin vi? Cellers que fan vins. Cellers que fan vins? Sí. Aquest penso que és una de les, també una de les, de les, dels problemes que s'està avui dia vivint en el camp. No? O sigui, el pagès, avui dia, com que li paguen molt malament el raïm i la seva feina és molt mal pagada, què fa? Doncs aleshores s'atreveix i presenta doncs, uns vins o presenta doncs, un producte, no? Jo tinc molt respecte amb tota aquesta gent que venen a casa i t'ensenya, diu, mira, he fet això, què us sembla? Em surt a tal preu, a quin preu el podeu vendre? La veritat, jo tinc un respecte extraordinari per aquesta gent, perquè a darrere de cada ampolla penseu que hi ha la feina de tota una família, l'il·lusió d'una família, els calés d'una família, tot està posat en aquella ampolla. I a vegades ens la mirem i diem, aquest vi no m'agrada. Bueno, pot que no t'agradi aquest vi, pot que n'hi hagi un de millor, però pensa en, que, en el que ha costat d'omplir aquella ampolla i a més el que ha costat, doncs, l'etiqueta, el tap, l'esperar que la collita surti, fer aquell vi, és que és veritat, veritablement, vull dir, no es mereixen el tracte que avui dia doncs, molts cellers tenen. No? Però és clar, això és la màxima del jueu, no? Compraràs, venderàs, però no fabricaràs. Que és molt dura, però és que és així. És molt dura, però és que és així. O sigui, nosaltres som uns privilegiats, perquè està clar, ens venen i ens porten el producte acabat. Sí, sí, estem, provem, quan val, i decidim. Sortida. Això no està bé. De tota manera, hi ha moltes marques reconegudes que també ho són arreu del món, no? I cada vegada ho estem veient més. Parlant amb el senyor Pere Bonet de Freixenet, doncs ell ho comentava, no? De vegades tenim l'autoestima molt baixa, els catalans, i ell deia, fem un producte molt bo, però sempre anem amb el preu molt just, molt avall, no? I diu, hauríem de tenir l'autoestima una mica més alta. Molts també pensen que el món del vi i el cava doncs és com molt elitista, només per gent molt reservada, els experts. Però tu creus que es pot tenir criteri i també un bon paladar sense ser gaire entès? Sí, però hi ha d'haver un mínim d'interès, com tot, no? O sigui, hi ha d'haver un mínim de curiositat. A mi m'encanta, per exemple, quan em pregunten i em diuen, escolti, i aquest vi, vostè què li sembla? Dic, home, doncs em sembla bé, però penso que l'has de provar. No et pots fiar de mi, perquè el meu paladar pot ser en aquell moment doncs, un paladar que no serveixi per gran cosa. Però prova'l i després el comentarem. Després em diràs què opines. No? I això sembla que no, però li dono confiança en ell mateix, perquè hi ha molta gent que diu, ah, és que jo no hi entenc. No és que no hi has d'entendre de vi. Què vol dir no hi entenc? Jo tampoc hi entenc de vi. Ara, a més, si un vi em plau, dic, bai, aquest vi m'agrada. I quan val tant? Ah, no el puc pagar. Ve aquesta, després ve la segona. M'agrada molt, però no el puc pagar. Bueno, ja sé que existeix. Però sempre busco aquell vi o aquell producte o aquell cava en el qual jo puc arribar i em dona pels mateixos diners el que jo busco. La satisfacció, no? Exacte. Doncs això és el que intento transmetre a tothom, no? No és que no hi entenguem, tothom hi entén de vi. Perquè, esclar, si et dono una cosa que no t'agradi... I et dic, escolta, això és meravellós. I després, clar. Tu què em diràs? Em sembla molt bé, però... És la subjectivitat de la paladar de cadascú, escolta, no? A mi no m'agrada. Amb la qual cosa, doncs, el respecte, has de dir, doncs tens raó. Doncs, si no t'agraden a tu, doncs, no el compraràs. Per tant, molt de respecte. Una mica potser educar el paladar. Oi? Sí, el paladar s'educa. Vosaltres també, com a innovació, diguéssim, dins la vostra botiga, també feu aquests cursos de cata, no? D'alguna manera també esteu que persones del carrer tinguin un coneixement una mica més ampli del món del vi i el cava. Després també procurem acostar-los en el món, diguéssim, de la gatzara, perquè el vi i el cava són moments, diguéssim, que són per disfrutar, perquè en un enterro difícilment, vull dir, la gent beu vi. Hauria de ser el moment bo per veure'n, però bueno, això va al revés. Però em refereixo a que a vegades venen persones en els cursos de cata i una de les coses que més els agrada és al final, diguéssim, del curset, que fem un sopar entre cometes, vull dir, on doncs, proven tots els vins i llavors s'ha tancat el gel i tal, i es fa una festa, però és una festa espontània.
No, no està planificada, no els diem hi haurà una festa, no, no, no. Però per què? Perquè doncs, convida a aquell moment, diguéssim, doncs, d'eufòria o semi-eufòria, però que la gent doncs, s'enraona, es desinhibeix amb una paraula, vull dir, es deixa anar, i és preciós, és un moment magnífic, no? I tothom té aquest record i diu, no, és que jo no hi entenc. No, si tu hi entens el suficient com per anar a un restaurant i si l'ampolla que et serveixen doncs, té gust de, fa olor de tap o té gust de tap, el refuses. No tens per què pagar un vi que tu el compres i el pagues. No tens per què. Doneu uns mínims coneixements per després doncs, poder... Inclús posem ampolles trampa. Ampolles trampa, bon dia, aquest vi que us ha semblat, no? I llavors diem, doncs aquest vi doncs, és un vi de 50 euros. I llavors tothom diu, carai, ja el torno a provar, no? 50 euros. I llavors dius, no, precisament és un vi de 3 euros i mig. Que, entens què vull dir? O sigui, sí, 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 feu la trampa. És subjectiu, és molt subjectiu. El món del vi és molt subjectiu. D'aquí ve que sigui tan fàcil, diguéssim, principalment el que té la fama, que en realitat vull dir, no és així. L'únic que verdaderament ho podria dir és el meu fill, que verdaderament, ja dic, té la ciència de poder-ho dir i poder-ho doncs, determinar. Molt bé. Totes aquestes estratègies, no? El fet d'obrir una botiga que es pugui passejar, el fet d'oferir aquests cursos de cata, totes aquestes estratègies i moltes més que segur que tens com a comerciant, d'alguna manera jo m'imagino que t'han ajudat en tots aquests anys. Què els diries als comerciants que avui, en aquest moment complicat, es decideixen doncs, crear-se el seu propi lloc de treball i obrir amb il·lusió, perquè això sempre hi ha de ser, no? un nou comerç. Què els hi diries que els pugui ajudar? Primer, que no... I bàsic, això és bàsic, que no destinin tots els diners per obrir, diguéssim, un comerç buscant un lloc de treball. Això és un suïcidi. És un suïcidi. Perquè si falla, és molt dur tornar a començar. Si tens, encara et queda algun raconet, diguéssim, o sigui, t'has de guardar sempre una segona oportunitat, o una tercera inclús si pot ser, perquè és molt fàcil fracassar. El més normal és fracassar, el més difícil és encertar-ho. Per tant, jo els diria que, primer, que no ho facin sols, que si tenen algú, algú o algunes persones, principalment si és família, llavors és fantàstic, però si no és família, doncs assessorar-se, buscar verdaderament doncs, diferents punts on et puguin explicar i sentir opinions, sobretot escoltar, escoltar molt. I abans de donar un pas, saber si aquell somni teu el pots fer realitat en el temps. I tu t'has de marcar un temps, has de dir, jo vull estar, per exemple, 2 anys, 3 anys, 4 anys, i et diré quina és la xifra màgica, 5 anys. Si tu durant 5 anys aconsegueixes arribar-hi, al 5è any, després tot és pla. Però esclar, són 5 anys, no és broma. És molta paciència i... Molta dedicació. Dedicació, superar moments complicats, exacte. No? Jo quedo molt, diguéssim, molt fotut i molt parat d'aquesta gent que ara ve, diguéssim, doncs de fora de casa, no? Del sud-est i d'aquests puestos, principalment de Xina i de Pakistà i d'aquests llocs, i treballen d'una forma verdaderament diferent a la que nosaltres estem acostumats. I és trist això, és trist perquè vull dir, ens ensenyen que verdaderament doncs, l'esforç és imprescindible. I tant, és imprescindible. I tant que sí. Doncs Joaquim, hem de deixar aquí, fins aquí el temps que teníem per dedicar aquesta entrevista. Esperem que n'hàgiu gaudit tant com nosaltres de les reflexions del Joaquim, parlant amb ell una mica també de la seva vida, del que ha significat també obrir un negoci, de superar una crisi com la del tèxtil. I bé, us esperem la setmana vinent al Ciutat a Fons.